dormint. I si el despertem? Jo crec que ens vol explicar un conte. Ho provem? A veure, aquí diem tots. 1, 2 i 3. Desperta, mico Paco! Em sembla que s'està despertant. Vaig a ajudar-lo. Mireu. Està una mica despert. Mico Paco, que et despertes? Oh! Hola, nens i nenes! Com esteu? Esteu bé? Que us divertiu molt a casa? Us vull explicar un conte. Que el voleu escoltar? Doncs vinga, asseieu-vos amb un coixí, obriu bé els ulls, escolteu bé amb les orelles i... El mico Paco és un mico peresós. Per això es passa tot el dia dormint. I la història que us explicarà té a veure amb el que feia quan vivia a la selva. Escolteu, escolteu bé. La selva del peresós. El mico Paco vivia en una selva plena d'arbres. En aquesta selva hi vivien també altres animals. Ocells, porcs senglars, cérvols. I el mico Paco, que el veieu? És una mica difícil de veure, A veure si el trobem. Mireu. Mireu el mico Paco, on està. I què està fent? Està dormint, perquè es passa tot el dia dormint. Un dia, en aquesta selva, hi va arribar una màquina. Va començar a fer una mica de soroll aquesta màquina. Els animals es començaven a preguntar què era aquesta màquina. Però el mico Paco estava... Mireu-lo, aquí. El mico Paco estava dormint, no sabia que hi havia una màquina. Van arribar més màquines. Aquestes màquines van començar a tallar els arbres i tothom va començar a marxar. Mireu els ocells com fugen. Fugen tots de la selva. Però, i el mico Paco? Què està fent el mico Paco? A veure si el trobem... Mireu, el mico Paco encara està dormint, no ha sentit les màquines. Ai, mico Paco, desperta, mico Paco! Cada vegada quedava menys selva. Mireu, fins i tot les persones fugien d'aquesta selva, totes corrents, veieu? Feien molt de soroll aquestes màquines, molestaven molt. I els animals gairebé no en quedava cap. Però el mico Paco, mireu-lo, és tan peresós que encara està dormint i no sap res de res. Ai, ai, ai. Només queda l'arbre on està el mico Paco dormint. El veieu? La màquina l'està a punt d'agafar. Si el cridem, a veure si es desperta. 1, 2 i 3. Mico Paco, desperta! A la selva no va quedar-hi res, de res. Ni arbres, ni ocells, ni els altres animals, ni les persones, ni el mico Paco. Un dia va arribar una persona i va començar a plantar unes llavors. Amb les pluges de la selva es van anar regant. I mireu, a poc van anar creixent arbres nous. Ostres! Que el veieu? L'esteu veient? El mico Paco? Mireu, està aquí. Home, mico Paco, però què està fent? Està dormint una altra vegada. I amb les pluges, la selva
Va créixer molt, van créixer molts arbres i encara era més gran i més bonica que abans. Mireu, van tornar a viure-hi els ocells, van tornar-hi altres animals i les persones van tornar a venir a viure. I les màquines es van trencar i no van fer més soroll ni van arrencar més arbres. Però, i el mico-paco, que sabeu on és? A veure si el trobeu. Jo ja l'he vist. Mireu. Està aquí el mico-paco. I què està fent? Dormir. I conte contat, el conte del mico-paco s'ha acabat.